Seguim descobrint històries, es preguntem avui si a primera hora del matí dediquem molt de temps a arreglar-nos. Per exemple, per ací, t'arregles molt? No. Avui descobrim dos dones d'editorial. Bon dia, xiques. Buenos días. Qué guapes han ficat, Bueno, yo soy María Rosa Fenollar. Soy Judith Mas y soy la otra parte de Bertocó Atelier. Tenim ja els mòbils en silenci, comencem? Sí, sí, esto va a salir bien. Però sota una història que comença molt arrere, dies que en l'abuelo ja. Sí, bueno, yo soy de Alcoy. Si estás de pueblo y es para decir, bueno, por favor. Que viva la gent de poble. Cuando Alcoy ha sido una ciudad industrial y de mucho nivel. Y luego tenía también un tío en Valencia que él era ingeniero, pero luego se dedicó por parte familiar a hacer flores manuales. Yo creo que parte damunt de siempre. La moda la hemos vivido toda la vida en casa y empecé como seguidora de blogs y en el 2009 ya me abrí mi propio blog. Claro, ahora pues todas las niñas quieren ser influencers, ¿no? Es lo que se lleva, pero entonces no. Eres la fan número 1 d'ella. Jo la fan número 1, sí, sí. La meva creativitat me l'ha fet a desenvolupar ella, la veritat que sí. Una creativitat que veiem en unes peces que són artesania pura, tot el que m'has ensenyat. Sí, la veritat que sí. Y lo plasmamos en nuestra firma, en Bertocó Atelier. Hacemos las piezas que nosotras llevaríamos. Quan la peça està acabada, nosaltres les tratem en els guants. Esta és de nueva colección. M'inspire pues, en la Basílica de la Virgen, en la catedral, en la calle, en el dia a dia. Es portem dels nostres viatges, que anem a la Índia. Nos encanta. Viajamos todo lo que mis vacaciones lo permiten. Inspirar en Frida Kahlo. A mí la cabeza me vuela, la verdad. Pot ser que s'inspira en tu quan se fica a crear la teua mare? No sabría decirte... Gesso Kahlo, per favor, de Claro, portar-lo a veure. claro. Que això és una meravella, això és una autèntica joia, que a banda vol dir que Montesinos també col·labora en Ripollès, és molta gent. Sí, sí. No, és que ixen a tot arreu, estes. I com veu el món de la moda ara a València? Si a esta pregunta no le fe massa gràcia. ¿Por qué no? Porque no queda bien. Esa pregunta es complicada, ¿eh? La verdad es que yo personalmente veo que la moda nacional no está lo apoyada que debería de estar. Y te sabe mal contestar realmente la verdad, pero no queda políticamente correcto. Tu una pregunta és que dius, mira, això m'han preguntat en esta vida, en tantes entrevistes massa vegades, i és la pregunta que dius, tampoc vull contestar. No, a mí me pasa lo mateix. Yo lo millor vaig a un puesto. María Rosa, qué guapa estás. No, todas estamos guapas. Porque lo millor això porta a ciertas cosas que no me gustan. Yo quiero amigas guapas. Porque que sea un ramirete de gente guapa y magra. I jo sé que hi ha amiga que quan ve en mi s'arregla més i això a mi em fa feliç. Sina, és molt important. Quan ixes de casa, n'hi ha que anar bé, arreglat. Ara sí. Bertocó, al total li podríem fer una editorial, no? Ja que sou unes xiques d'editorial. Fem la foto per veure com estem. No, la verdad que sí. Va, posem una foto editorial i d'ací a les revistes, d'ací al Triunfo. I s'ho han passat estupendo. I poc més. I volem a València. Volem a València, també. Alguna cosa més que s'ho m'ha de quedar per dir? Visca les falles. Pues visca les falles, també.